La cooperativa de Cambrils va néixer el 1902. El 1940 va fer el primer molí d'oli amb cofins i el 1990 ja va vindre la maquinària nova per fer l'oli. Per fer un bon oli necessites unes bones olives. Nosaltres també el que ara estem començant a fer bastant és a començar les olives bastant aviat, perquè així l'oliva encara agafa tot el seu essència que té. Vull dir, estem afavorint el pagès a que culli aviat les olives, que és quan l'oli es fa millor. Amb el nostre oli que podeu esperar és un oli que no desfà un altre plat. Vull dir, és un oli tan equilibrat que no deix mal gust als plats que fem servir. L'acidesa és de Siurana i tenim l'oli Siurana darrere, que és el que se cuida, que tot ho fem bé.